Vostè calli que no li ha demanat ningú la paraula. Tradicions, gent de terra i gent de foc. En una frontera on la mentida no hi té lloc, on es creuen els camins dels odis i els records. No passes ell. La vaga no posarem, però... Molt bé, sí senyor. No, 150. Què posem? 10, 5, 30, 40, 50, Deixa-li la meitat i si es podrà foto de doble cara. Amb un nou look, no et coneixeran. Com fa que portes la barba, pues tu? Pues ho de fer, de 10 anys, no. Fa molt. El posto per una bona causa. No t'has vist tot mai? No. L'any que ve farem L'any que ve ja no ve. Falta de dir, he agafat horrible. Eso es todo, amigos.